llibertari de no sé on, i vaig preguntar, aquests de la Sinúcia són anarques i tal? Van dir, no, som progres i tal, però jo sé que no sou massa progres perquè aneu ben vestits i tal, i aleshores us faré aquest, que és un poema antiprogre, i que es diu Cretinocràcia, i és inèdit també, és un dels meus èxits secrets, i diu així, Cretinocràcia. Cretinocràcia és la dolça Catalunya, pàtria del meu cor. Coneixeu? Està aquí a prop, hi ha qui li diu això, Cretinocràcia. A l'antiga Potosí, tothom critica els bancs. Heus aquí una variada representació de la piara progre. Afeminats que volen adoptar una nena xinesa, esquizoides, eremites que no volen ser-ho, devots del fracàs, algun filòleg amb ínfoles de la Universitat Autònoma, és clar, policies camuflats a gent honrada que enyoren l'època dels atemptats, vomitiva secta ben intencionada, ex i odiosos nacionalistes. Qui ens defensarà d'ells? Som un ramat massa acostumat a riure en comunitat. No com tu, que ens vas deixar massa aviat desequilibrat i autista del no-res amb la teva P38, amb la punteria del pincell d'un expressionista dins uns dits tan tremolosos com de baranda. Aquí l'avantguarda són els sonatistes. El més revolucionari de tots és un catòlic ensumant la senyera. Catalunya, pàtria patètica del meu cor, tocat per la hipertensió i el colesterol, això sí. 30 parades de metro, cada estació un record, pudors, insults, hipocresia, però també minifaldilles i deliciosos llibres vells. Els agradaves també perquè et consideraven insolent i agressiu. D'això fa molt de temps. Per nosaltres el temps ja no existeix, és ja. I qui no s'ho cregui, que voti a Jordi Pujol, el nostre gran heroi.